dic Eduard Blanc, tinc 16 anys i vinc de Barcelona. Vinc de Barcelona, què vol dir? Bueno, estic amb uns amics aquí, els que han sortit abans, i m'han dit si volia venir a passar uns dies aquí a Lleida. Molt bé, doncs quan vulguis, endavant. Hola, em dic Alba Vallebrera i tinc 14 anys i vinc aquí per passar una bona estona. Alba, amb qui has vingut? Pues amb els meus amics. I? I la meva germana. Ah, digue-li que surti, va. Digue-li que surti. Marta, surt. Marta, surt, Marta. Molt bé, dues germanes més. Hola. Hola. Presenta't tu ara, va, tu al micro. Jo em dic Marta Vallebrera, tinc 15 anys i vinc d'aquí. Atansa't el micròfon. Em dic Marta Vallebrera, tinc 15 anys i vinc d'aquí a Lleida. I per què has vingut al càsting? Pues per passar una bona estona i perquè sempre m'ha agradat això de la moda. I amb qui heu vingut? Una o l'altra? Amb la meva germana, amb els meus pares i amb amigues. Molt bé, esteu tranquil·les o no? Bueno. Bueno, doncs primer una i després l'altra. Endavant. Vinga, Alba. Marta, quan vulguis. Quins ulls més bonics de la Marta. Hola, me llamo Miriam Huertas, tengo 16 años y vengo aquí para vivir una experiencia nueva. ¿De dónde eres? De Lleida. De Lleida. ¿Con quién has venido? Con mi hermana que va detrás mío. Muy bien, pues ya sabes, dile que salga. ¿Esto es así? Patricia. Muy bien, te toca. Hola, me llamo Patricia, tengo 20 años, soy de Lleida y me presento pues por vivir una nueva experiencia. Muy bien. ¿A cuál de las dos os gusta más esto? A las dos. A las dos. Sí. Sí. ¿Cabéis las dos en la pasarela? Claro. Bueno, pues primero juntitas y luego solas. Va, juntas. Vale, va. Un fuerte aplaudiment. Miriam, ahora tú sola y luego Patricia. Que me trate a su manera, de palabra sincera, que me dé la vida entera. María Gatsby, brava, the beauty bound flower. Me llamo Carolina Escalante, vengo de Martorell y tengo 17 años. ¿Y por qué has venido al casting? Porque me lo dijo un amigo y bueno, estoy aquí. Oye, explícame una cosa. Si hace nada, 15 días estábamos en Martorell haciendo el casting, ¿qué haces hoy aquí? Porque no lo sabía y bueno, me lo dijo hace unos días. Y dices, pues me voy a Lleida. Pues sí, mira. O sea que has venido expresamente. Digamos que sí. Pues cuando quieras. Thank you.
què? Tens vergonya, no? Ja. Però saps què passa? Que si tu tens molta vergonya i quan passes per la passarel·la mires al terra, doncs ni jo, ni la càmera, ni la gent que hi ha a casa, ni tots els que estem aquí et veiem, i ets molt guapa. Llavors vull que hi tornis, la gent de baix t'aplaudirà molt, no corris i sobretot no miris al terra i para al final. Va, quan vulguis. Ara sí, a veure aquesta gent de Lleida. Em dic Georgina Rueda, soc del Picat i tinc 17 anys. I? I pues, me presento aquí perquè ma cunyada m'ha dit que si me presentava, pues, ella també. I estem aquí les dues. On està la cunyada? Aquí, és la que puja ara. Ah, i com esteu ara? Nervioses. Nervioses. Sí, bastant. On eres el dia del Picat? Eh? On eres el dia del càsting del Picat? Vaig arribar tard. Ai, i vas dir doncs a Lleida. Sí. Clar que sí. Quan vulguis. Merci. American Express. American Express. American Express. American Express.